Tortosa y como vocals, Inmaculada Artista Peñarroya, Natalia Bisbal Suárez, Teresa Estévez Chardín, Antonio Miguel Pizarro Gómez, Jesús Montiel Llora, Francisco Javier Nieto Roma y Borja Sanz Belloc, després de les oportunes deliberacions, de conformitat amb l'article 71 del vigent reglament faller i en representació de la Junta Central Fallera, tenen honor, l'honor per majoria, de proposar-li que es digne nomenar Fallera Major Infantil de València de l'any 2018 la candidata Daniela Gómez.